Estem a la Rambla dels Caputxins, en un d'aquells establiments de tota la vida, encara que no ho sembli, especialitzat en botes camperes i de cowboy. Anem a conèixer la seva història. Jordi, estem en una de les botigues més especialitzades de la Rambla, en botes, evidentment, nord-americanes, que tenen un origen, té un origen aquest establiment molt d'aquí, res a veure totalment català, amb creuar el xarco. Com comença tot i qui ho comença? Doncs això estem parlant l'any 48 aproximadament. El meu besavi, al carrer Cardenal Cassanyes, tenia una sabateria que venia amb producte de l'època i que ha anat passant de generació en generació. Després va ser el meu avi, que va fer el trasllat de la carrer Cassanyes aquí a la Rambla, i en el qual es venien botes camperes, que eren molt habituals als anys 70, i que, donat el cas que venia la Marina Americana aquí i portaven botes fetes allà a Amèrica, amb un estil molt diferent al que es portava aquí a Espanya en aquella època, ell va tindre el pensament de dir, ostres, aquestes botes aquí podrien també ser una cosa interessant, i tenia el joc amb els americans de fer intercanvis de botes de les seves per les nostres camperes, que eren molt apreciades per la seva qualitat també. Va haver-hi un canvi d'estil, de les botes camperes, que es venien aquí també, i vam entrar una mica més a l'estil americà, que durant els anys es va anar imposant, fins que l'any 91 aquí va haver una reforma molt important a la botiga, que ajudava el meu pare, que va vendre el testimoni al meu avi, va fer aquí una reforma integral per adequar una mica la botiga a un estil ja plenament americà. I també del segle XXI, no? Vull dir que és l'estètica que estem veient avui i que ens fa pensar sobretot en el camp, en aquesta cosa rústica, sobretot una cosa artesanal. Grans planures. Sí, és una cosa que segueix una mica la tradició de les coses fetes artesanalment, productes que duren molts anys, dia rere dia, encara que sigui una cosa molt clàssica, es va reinventant, no? Hem de dir que heu tingut alguns clients il·lustres, molts d'ells nord-americans. Als anys 70, en Bob Dylan va fer un concert a Barcelona i a Madrid, i hi ha una cançó molt coneguda que es diu Boots of Spanish Leather, en la qual, de manera indirecta, parla una mica de la nostra botiga, perquè parla sobre Barcelona, parla sobre Madrid, i en aquella visita a Barcelona pel concert va vindre a la nostra botiga, que en aquella època era el meu avi qui estava al càrrec, i va vindre a comprar-se unes botes. Diguem que té una estètica molt particular i també una estructura que us ha obligat a repensar-ho molt, no? Aquí, quan es va fer la reforma, la veritat és que la botiga era molt petita. Per dir-te un exemple, als anys 70, que aquí hi ha una gran boom de la bota campera, la botiga arribava fins aquí aproximadament i s'havia de fer cua a fora al carrer per poder entrar a la botiga i comprar el teu parell de botes, perquè no hi cabíem. I bé, l'espai que tenim és aquest, el que està molt ben aprofitat, perquè tenim aproximadament uns més de 300 models de botes a la venda, que són moltíssims. A dia d'avui a Espanya no hi ha ninguna botiga que ofereixi aquest assortiment. Tenim 4 models absolutament clàssics, no?, de sempre. El primer és la típica bota campera? Sí, això és una cosa que no passa mai de moda. És la bota que, diguéssim, ens va donar a conèixer, les botes camperes de Valverde del Camino, que des dels anys 70 aquí a Espanya van marcar una època realment. Tenim un segon model que també et diria que gairebé és mític ja, no? Sí, aquest és la transició del que és la bota clàssica espanyola, hi ha el que és més bota cowboy americana. A dia d'avui és el nostre producte principal, és el que la gent més ens demana. Et diria, a més, que és un model que té un tacó molt especial, no?, perquè no acaba recte. Aleshores, això li dona com molta personalitat i fins i tot a l'hora de caminar. Correcte. Se't sent venir, camines de manera diferent. Quina és la diferència respecte a aquesta, que ja per començar no té punta? Aquest tipus de bota està una mica pensada en els orígens de la bota que es feia servir per muntar a cavall. Sense puntera, per no ferir els animals, més fàcil de posar en l'estrep, i també a dia d'avui està molt encarada el que és el tema motorista, té el detall de normalment una decoració en forma d'arnès també que porten. I acabem amb un calçat que, si no vaig errada, té els seus orígens a la metal·lúrgia. Sí, efectivament, això és el que als Estats Units es coneix com la engineer boot. Són botes que es fan servir per la metal·lúrgia, però que s'han traspassat a nivell general a la bota de moto. Per què? Per la seva robustesa, pel tipus de sola que estan fets, que són antilliscants, una puntera de ferro per protecció, també en cas d'accident. Jordi,
Jordi, moltíssimes gràcies. Ha estat tot un plaer i una lliçó magistral sobre aquest tipus de calçat. Jo agraeixo també la vostra visita, és que per nosaltres que portem molts anys aquí és sempre molt agradable quan ens visiten per reconèixer una miqueta la història d'aquesta botiga. Això, ens l'hem ben apuntat. Que vagi molt bé. Fins la propera. Adéu. Adéu-siau. Bhutan.